Hola, jo sóc Snow. Avui som 1 de juliol de 2025. El divendres passat vaig rebre un correu que deia: soc afiliat a Twitch. Soc afiliat? Hòstia puta. Un exemple tonto. Hòstia! Un desconegut. Hòstia! M'agrada l'Sno Screamer. Subscriu-me pagant. Jo ho rebo diners. I, per exemple, Emosis. Lluna. és prioritari la lluna. Ho sento, però és prioritari. Però això... això. Volia posar Moon, però no m'agrada. És en català. Esta. Lluna. També anuncios, però no m'agrada. Més endavant, jo què sé. Més endavant. Però no m'agrada. I subscripcions... Let us be friends. You don't want to be my enemy. Hamart. Hamart. Gràcies. Però, hòstia, és molt complicat. És nou. És nou. És nou. Per mi. Que fort. Que fort. Una altra cosa. El divendres a la tarda nit la meva germana i l'Alessia i el Jordi vam passejar i vam fer unes birres artesanades. No, artesanes. Ara. I va pujar molt. I després el Trepat i el Roca, la Dome, el Marc de la Dome. A les 11 vam passejar molta estona perquè a la 1:30 fan un concert banda neon. I abans, a la plaça de baix, hi ha un concert alternativa. I està guai. És català. I després, a la 1:30, fa tard, 20 minuts tard, va fer un concert de banda neon. I és el mateix de la música clavat a Lloret de Mar. Clavat. Està bé, però festa major alternativa, millor. El dijous explicaré el juego del calamar. Felicitats tots, l'Àlex, el Roger, el James, per exemple, la Marina, el Pons. Gràcies. Que vagi bé i el dijous hots. Adeu.